Hola, bona tarda. Estem al plató de televisió participativa de la Societat a la Festes de la Mercè. Hem vingut aquí a participar 5 entitats per tal d'obrir un espai de diàleg entre nosaltres. Hem vingut a participar a Novart, de Gats, a la PA de Barcelona, Greenpeace Espanya i Diomco. Estem aquí des d'ahir fent-ho tot entre totes i tenim algunes persones aquí al davant de la càmera i d'altres al darrere fent les tasques tècniques. I això, doncs obrim espai al diàleg entre les entitats. I perquè ens conegueu millor, posarem ara uns vídeos de presentació de les entitats. Hola, benvinguda Elisabet en representació de The Gats. Hola, bona tarda, bona Mercè a tots els ciutadans i ciutadanes de Barcelona. Hola, d'on sorgeix aquesta associació, aquesta necessitat? Mireu, la nostra associació sorgeix per una necessitat real degut al gran nombre d'abandonaments que pateix aquesta ciutat de Barcelona. Aquesta és una realitat que un grup de persones conscienciades amb el món del benestar animal ja fa uns anys va decidir formar aquesta associació per donar cabuda a aquesta problemàtica. I com us organitzeu? Nosaltres, com a bona associació de persones, ens organitzem amb una infraestructura basada en el voluntariat. Bàsicament som dones que treballem, el nostre voluntariat és bàsicament femení i nosaltres treballem per atendre els gats ferals, que són els gats dels carrers, aquests gats que podeu trobar a les nostres places i als nostres districtes, i també treballem amb molta força per fomentar les adopcions. Quines són les vostres demandes? Bueno, les nostres demandes són moltes i ara tenim molt poc temps per exposar-ho, però realment volem conscienciar la població, a la ciutadania de la nostra ciutat especialment, que els animals formen part de la nostra ciutat i que tenim que respectar-los i tractar-los com a ciutadans de primer ordre, ni més ni menys. I nosaltres treballem molt en el món de les adopcions i en el món de l'educació. Moltíssimes gràcies per participar. Gràcies per convidar-me. El Camp se puede llenar 15 veces con las personas desahuciadas desde el 2007. Si vives de alquiler, no estás a salvo. Tu proyecto de vida caduca a los 3 años y los precios son imposibles. Cada vez más personas tienen que decidir entre ducharse con agua caliente o llenar la nevera de comida. Y tras el desahucio hipotecario, las familias se quedan sin hogar, pero con una deuda de por vida, viéndose obligadas a ocupar. Vuestra ley es criminal. La ley es de justicia. You've got to put your body. You've got to put your body. Juanjo, en representació de la PA, de la plataforma d'afectats per la hipoteca. Com és que sorgeix? Hola, bona tarda. Doncs mira, la PA va néixer fa 9 anys davant de la necessitat cada vegada més alarmant, de l'emergència habitacional que s'estava produint per culpa de l'estafa amb l'anomenada crisi. I va néixer amb l'objectiu d'aconseguir fer propostes legislatives per aconseguir canviar les lleis, per fer lleis més justes i al mateix temps assessorar i ajudar a les famílies amb aquestes necessitats. I la força del moviment, que en seguida es va expandir, ara són com 220 PAs per tot l'estat, és la força de les pròpies famílies que formen part d'ell, perquè són les afectades, les que millor ho senten i les que més poden lluitar
pel seu cas, és el que realment ha fet que la PAS sigui diferent respecte a altres moviments socials. Exacte. I ara en quin moment esteu? Bueno, ara estem en un moment que hem presentat una proposta de llei novament al Congrés després d'un intent ja fallit fa un temps, i perquè l'emergència no ha canviat, al contrari, no ha millorat, ha empitjorat. Ara el que abans eren només hipoteques ara s'ha vist molt ampliat per culpa dels lloguers, cada vegada més abusius i l'especulació, i bueno, estem ara treballant això, no? La gran campanya és poder portar la llei al Congrés, que es legisli, poder-la aplicar-la i donar solucions i garanties perquè tothom pugui accedir a una casa digna i assequible. Fantàstic. I quines són les solucions, les propostes concretes que teniu? Bueno, doncs les solucions són molt concretes, són 5 mides de mínims, que seria pues, aconseguir que ja d'una vegada es legalitzi la dació en pagament, que es pugui regularitzar el mercat del lloguer, amb lloguers assequibles, que envers als ingressos de les famílies, ampliar el parc públic i l'existent que tenim ara actualment perquè hi hagi molt més pis de lloguer per a les famílies que ho necessiten, garantir que no hi hagi talls de subministraments i que es puguin pagar els desnonaments d'una vegada per totes. És genial, molt, molt bé. Gràcies. Una de las cosas principales que yo creo que se aprende entrando dentro de Greenpeace es que todas las cosas están relacionadas. Comprender, valorar y sobre todo lanzarse a intentar hacerlo. Hay tres bases para cambiar nuestro modelo de sociedad. Una es la educación, otra es la educación y la tercera es la educación. Greenpeace Ekin parte a tú. Defiendo lo que creo, que es defender nuestro planeta. Participa con Greenpeace. Que no hay edad para trabajar por esta causa, participa con Greenpeace. Es la manera de trasladar el trabajo de la organización a la gente de la calle. Participa en Greenpeace. Ciberatuar es muy sencillo, haces un clic y ya está. Participad con Greenpeace. Que se sumen y que todos juntos podemos hacer que el mundo esté mejor. Participa con Greenpeace. Y yo creo que con ganas y con fuerza se puede hacer todo. Participa con Greenpeace. Hola Mireia, benvinguda en representació de Greenpeace. Sí, bueno, ja tothom coneix Greenpeace, porta dècades. Voldries fer una mica d'introducció als orígens de l'organització? Sí, gràcies Virgínia. Doncs Greenpeace neix a la dècada dels 70, als principis dels anys 70, quan un grup de joves s'embarca cap a una illa, amb Chicta es diu, que és on als Estats Units volia fer proves, llançaments nuclears i volien evitar-ho, no? I des de llavors seguim en peu amb aquesta organització ecologista i pacífica. I com està ara el tema? En què esteu ara? Doncs tenim molta feina, seguim lluitant contra el canvi climàtic, que és ara mateix la campanya que estem tornant a rellançar. Apostem per un model energètic 100% renovable i eficaç, amb una forma de produir i consumir i de distribuir totalment diferent del que tenim ara. Tenim una missió global i també activitats locals. Sí, aquí jo vinc en representació, jo estic a Greenpeace Espanya, concretament al Club Local de Barcelona, i la realitat a l'estat espanyol és que és un dels països que menys compleix el protocol de Kyoto i ha suposat uns gastos enormes de més de 800 milions d'euros al comprar drets d'emissió. Per exemple, la reforma del sector energètic que tenim aquí, l'última que s'ha fet, s'ha aprovat en favor de penalitzar l'autoconsum, penalitzar l'autoconsum energètic i a més no aposta perquè es desenvolupin les energies renovables, no? I evidentment hem de treballar perquè hi hagi un marc jurídic que ho contempli i ho faci d'una forma amb seguretat i possible. Hem de treballar en això. Moltíssimes gràcies per estar aquí. Gràcies.
Jump Hub es un proyecto del ayuntamiento que quería formar una cooperativa de venta y comercio de 15 personas que estaban viviendo de la venta ambulante. Hacemos el estudio de proyecto para vender legalmente qué vendemos, cómo lo vendemos y dónde lo vendemos. No se diga que se puede aportar como una solución definitiva a la tormenta. Si el proyecto funciona bien, será algo bueno para el colectivo que puedan ver que se puede buscar soluciones. El objetivo es que cualquier persona que está en situación vulnerable pueda aprovechar y tener una vida estable. No queremos un grupo de negros que sea un gueto. Yo sé que con esta cooperativa puede dignificar la vida, no solo yo, también los demás. Es un instrumento hacia la cohesión social, cambiar la mirada que tienen sobre un colectivo determinado. Si nos da la oportunidad de ser seres humanos con derechos que merecemos, vamos a cumplir los deberes que tenemos. Detrás de todo tenemos valores. ¿Qué es Jump? Es la dignidad, la lucha, la alegría, la hospitalidad y la solidaridad. Hola Fatou, bienvenida. Merci. Representación de Diom. ¿Cómo es que surge esta iniciativa, esta asociación? Hola, buena tarde. Jump Hub surge desde una problemática de la venta ambulante en la ciudad de Barcelona, que es una iniciativa del Ayuntamiento de Barcelona con la Barcelona Activa, que quería formar una cooperativa por los manteros y manteras que estaban en la calle, que está constituida desde el 7 de marzo. Hemos hecho la presentación el día 23 en la ciudad y casi 4 meses, 5 meses hemos empezado a hacer ferias y mercados en la ciudad. Fantástico. Entonces, ¿cuál es el objetivo concreto de la asociación? Bueno, la cooperativa, el objetivo principal es que es un instrumento de la comunidad, que es un instrumento de cohesión social, de inserción laboral, que cada persona que está en situación vulnerable pueden aprovechar que sea un viable, no que es verdad que no puede estar una solución de la venta ambulante, pero que la gente pueden coger para saber que no es solo la venta que están aquí, pero pueden coger otros caminos para tener una estabilidad en la vida real. Totalmente. ¿Y qué tal hasta ahora? ¿Cómo ha ido? ¿Habéis tenido dificultades? Sí, hemos tenido dificultades. Es cierto que hemos tenido algunas entidades que nos acompañan hasta ahora, desde el inicio hasta donde estamos, pero la dificultad mayor que tenemos es que tenemos un problema con los comerciantes, que la aceptación es un poco difícil, que nos ve como una competencia, que lo que queremos decir a ellos es que no venimos como una competencia, sino participar en el desarrollo de una manera digna. Esto no puede ser sin vuestro apoyo también. Es un proyecto de la comunidad. Es verdad. Muchísimas gracias por Gracias estar aquí. a ustedes. Seguimos. Merci. Pues muy buenos días y bienvenidos a este informativo del 18 de noviembre de 2025. Y ahora nos acompaña Virginia, que nos va a hablar de medios de comunicación y que en estos momentos son especialmente transparentes. ¿Cómo son los medios de comunicación? Bueno, hace unos 10 años más o menos se hicieron políticas públicas clarísimas orientadas a la transparencia de la financiación, tanto de los medios públicos como de los medios privados. Y eso ayudó muchísimo, ¿no? Ya son mucho más inclusivos. También se fomentó mucho el tema del crowdfunding, ¿no? Y de la financiación participativa de medios alternativos. Entonces como que ampliamos mucho el concepto de medio de comunicación. Ya no son aquellos, ¿no?, con ese mensaje unidireccional, sino que ahora la comunicación es multidireccional. Ponme un ejemplo, Virginia, ponme un ejemplo de mensaje que quieras hacer llegar. ¿Cómo lo haces? Bueno, en realidad podemos hablar de todo ahora, ¿no? Antes, hace tiempo, bueno, hace unos 10 años más o menos hablábamos de lo que se llama el capitalismo netárquico, ¿sí? Que a nivel horizontal somos la bomba, o sea, éramos la bomba, ¿no? Y organizábamos manifestaciones y un montón de cosas, pero seguía habiendo una jerarquía, ¿no? Sigue decidiendo todo Mark Zuckerberg o el que controla la plataforma de turno. Ahora en eso hemos avanzado, ¿no? En hacernos dueños también del contenido que generamos. Y así, ¿quién está acabando de decidir lo que es interesante y lo que no?
Pues la comunidad, justamente. Tenemos posibilidades de utilizar las redes e Internet para la radicalidad democrática. ¿Sí? Para realmente poder opinar, hacer sondeos, que tenga mucho más relevancia lo que compartimos allí. ¿Sí? Ahora, durante mucho tiempo, igual movíamos mucha información en las redes sociales, un trending topic, ¿no? ¿Y qué hacemos con un trending topic después de un trending topic? ¿Sí? ¿No? Como darle continuidad a esa gran conversación global que se empezó a generar con el auge de las redes sociales. Damos paso a unas entrevistas que hicimos aquí en la plaza para enriquecer el debate y seguir construyendo el futuro. Bueno, ahora vamos a salir a preguntarle a las personas en Plaza Cataluña sobre qué derechos podríamos construir una sociedad basada en la convivencia y en la diversidad. Bueno, hay muchas cosas que aún quedan por limpiar y por ayudar y por mejorar, sobre todo en cuestión de, bueno, cuando los pequeños, que tengan una enseñanza buena, igualitaria para todos, sin discriminación de sexos. Es decir, que tanto niñas como niñas crezcan sin estereotipos. Eso sería algo muy, muy bonito y algo que ahora por ahora es bastante utópico y nos gustaría que no lo fuera. Pues el derecho sobre todo para que los niños puedan estudiar mejor, la información que llegue a todas partes, que podamos convivir mejor con la sociedad cuando son de gente de fuera, que seamos más, que haya más igualdad sobre todo. Muchas gracias. Para una sociedad nueva creo que es muy importante construirla sobre el derecho de la gente a tener una vivienda y también el derecho a la libertad religiosa, creo que es importante, el derecho a la libertad de expresión, de que la gente pueda expresarse libremente y ya está. El primer derecho a la vivienda y el segundo al médico. Y trabajar para vivir, para cómo llegar, salir de los problemas de la vida. Creo que sería el más importante sería el respeto común a todo el mundo y los derechos a poder vivir en una sociedad muy avanzada como la nuestra. Y derechos gratis a un médico que nos pueda ayudar a todos. Els drets humans, no? Reconeguts universalment, però sobretot el dret a viure, tothom com vulgui, quan vulgui i on vulgui, sense fronteres, sense cap mena de que ningú els hagi de dir ni ens hagi de dir a ningú de nosaltres què hem de fer, com, on hem de viure i de quina manera hem de viure. Crec que el primer seria el respecte i després el saber interpretar als teus companys la forma que són, la forma que parlen i la forma en la qual s'expressen i volen dir algo diferent a lo que tu vols exposar. Crec que el primer seria la democràcia. Crec que és molt important que la gent pugui expressar-se i també els drets de la dona, que també és molt important, que siguin tractades igual que els homes i que cobren el mateix i totes les coses igual. Que els homes també puguin tindre la baixa paternal igualment que les noies i les noies puguin cobrar també el mateix. Molt bé, gràcies. Corta. Aquí? Vull imaginar ha de tenir la base en els drets humans. La diversitat que jo entenc no és la diversitat que tenim en aquest moment, de tenir gent a fora en el carrer i una altra tancada en el CIE. Vull dir, jo estic visitant el Centre d'Internament d'Estrangers i això és un lloc que s'hauria de canviar. Hem de superar la violència i posar unes normes de molt de diàleg i molta convivència. Gràcies. Començaria per la igualtat entre sexe i la igualtat entre persones, 100%. Molt bé. Gràcies. Creiem que el dret principal hauria de ser el dret a la igualtat, per tal que tothom pogués tenir les mateixes possibilitats d'aconseguir el mateix. Sí, totalment d'acord. El dret a la igualtat i això, que cadascú pot aconseguir les seves coses amb els mateixos drets, no? Gràcies.
Que maques aquestes opinions, que maco això de sortir al carrer, no? A buscar veus, a part de les nostres que estem aquí. I quina paraula tan sonant que ha sonat al carrer, diversitat. No sé què en penseu, com la viviu dintre de les organitzacions. Bueno, la diversitat és una paraula màgica. Jo crec que la prova és aquesta plaça plena de gent diversa i nosaltres aquí parlant de temes diversos amb les nostres diversitats particulars. La diversitat que he trobat a faltar en aquesta trobada de gent amb les seves opinions ha estat la que nosaltres tractem en el nostre àmbit, de la nostra protectora, que és la diversitat ambiental. Nosaltres hauríem de tenir ja molt a dins que el medi ambient forma part d'aquesta diversitat. Es súper importante que entendamos que la diversidad ya es un concepto muy amplio ahora y lo será cada vez más porque cada vez tenemos más opciones, entonces tenemos que tener la mente muy abierta para crear un futuro que contemple todas estas posibilidades y ser respetuosos. Un futur com el que busca Dion Cop, ¿oi? Sí, creo que la diversidad es una palabra muy importante que cada uno de nosotros debe que tomar conscientemente. Es lo que estamos viviendo dentro de Dion Cop, que tenemos la diversidad entre socios y socias, la diversidad intergeneracional de socios y la diversidad de los mercados que hemos participado con los productos que tenemos. Creo que si queremos realmente en el trabajo, tenemos que unirnos y trabajar de una manera, colaborar con otras entidades y crear otro proyecto nuevo. Nosaltres la diversitat és que la vivim cada dia a les nostres assemblees, no? Vull dir, som un moviment supertransversal, divers, amb gent de tot tipus de cultures, però sí que creiem que és superimportant, no? Que lligat a la diversitat també va el fet de la convivència, no? Perquè som molt plurals i la convivència realment on hem de començar a practicar-la, i és una qüestió també d'educació, és cadascú a casa seva, amb la comunitat de veïnes, no? I a partir d'aquí pues, també aprendre entre totes a poder ser molt més obertes a aquest món tan divers que cada vegada tenim aquí i que cada vegada estarà molt més gran. Un món amb diversitat i drets, no? És a dir, Sí, clar, és important reconèixer els drets de cadascun dels habitants d'aquest planeta. Ja hem d'anar més enllà de l'espècie humana, no? Nosaltres ja vivim en un món global on la visió antropocèntrica ja ha de passar a un segon terme, no? Nosaltres hem de treballar per aquesta diversitat, una diversitat ambiental que ha de formar part de les nostres vides i de les nostres causes. Totalment d'acord, sí. La paraula aquesta d'igualtat, no? També... La paraula, sí? Igualtat. Libertad. Igualdad. Sí, igualdad. La igualdad y la libertad, de encontrar este equilibrio es fundamental. Se vio en las entrevistas también ayer que la gente hablaba mucho de igualdad y es lo primero que necesitamos para poder ser diversos, justamente para poder ser libres en esa diversidad. Sí. Creo que cuando estamos hablando de igualdad, que somos un ejemplo concreto que como esta igualdad racial, voy a decir que hay algunos gente que están aquí que son inmigrantes o que son de otra raza que no se sienten cómodos y eso no es normal. Es cierto, siempre estamos hablando de derechos humanos, pero si cada uno creo que cumple sus deberes, podemos hablar de derechos humanos y que cada uno tiene que sentirse igual a otro. Esto es normal. Sí, jo també crec que és importantíssim, no? La presència dels drets per les llibertats d'aquesta diversitat. Vull dir, aquí a la mateixa som 4 associacions diferents i tal, i totes estem lluitant per algun tipus de dret. Vull dir, és bàsic que els drets els respectin, que no es vulnerin com s'estan fent contínuament, ja sigui l'ambiental, el de reinserció, saps? O el dret a l'habitatge. És importantíssim que entre totes puguem treballar per fer realitat aquests drets cada dia, que garanteixin les nostres llibertats per poder ser tot lo diversos i globals que som. I ara apuntes a un tema molt interessant, no? Les lluites que tenim cadascuna de nosaltres a les nostres entitats, organitzacions, associacions, que potser tenen punts en comú però al dia a dia acabem per separat, no? I sembla que no hi hagi tanta coordinació entre nosaltres, no sé què en penseu. Home, la coordinació és complicada, no? Però el fet que hi hagi espais com el de Associa't a la Festa on ens trobem
potser ens permet adonar-nos de que molta gent, molts humans, treballen per diferents causes, però això ens retroalimenta. Jo crec que trobades com aquestes són molt importants perquè comencem a creure en el que fem realment i ens dona empenta per continuar. Sí, bueno, jo estic amb ella, vull dir que sí que és veritat que fa falta més espais on poder trobar-nos i fer la posada en comú, no? I poder-nos conèixer i poder fer un camí tots més a una, perquè sí que dintre de les dinàmiques diàries que portem cadascú amb les nostres diferents lluites no ens dona temps a vegades de ser, o sigui, som molt conscients de la problemàtica que vivim nosaltres, la que defensem, però no som tan conscients de la resta. Però sí que és molt important crear aquests espais on poder fer tota aquesta unió que realment és bàsica. Sí. Virgínia, explica'ns la moneda social. Estàs amb el tema que crec que ens afectaria, ens ajudaria molt aquesta cooperació. També les entitats amb les que treballem necessiten de projectes com aquest. Esperamos aportar mucho en ese sentido con la moneda social, que ahora es un piloto simplemente en la zona del Besós y se plantea como una herramienta de coordinación entre personas y entidades de la zona justamente para fortalecer esos lazos y hacer más fácil el acceso a los recursos que necesitamos, porque dinero igual no hay tanto como querríamos, pero sí podemos crear nuestros propios medios de intercambio y de organización. Entonces vamos a empezar por allí, por este piloto, y confiamos que en breve también podamos estar incluyendo a otras entidades de la ciudad. Sí, estaria bé treure ja conclusions, no? És a dir... Bueno, jo crec que la conclusió que traiem en aquest espai meravellós d'intercanvi és que la diversitat el que fomenta també és la cohesió social. La cohesió social és una eina molt important per a aquesta societat moderna, activa i progressista. Pato. Sí, creo que la moneda social hemos trabajado bastante con el tema de la inclusión social. Que queremos hacer es hacer un intercambio intercultural con lo que tenemos y lo que estás aquí. Esto creo que le hemos trabajado bastante. Por eso tenemos una comisión de cohesión que se encarga de esto. Claro. Creo que como conclusión también me gustaría aportar la necesidad de encontrar el equilibrio, ¿no? Entre el respeto por la diversidad y también encontrar vías de ir todos a una o más juntos, ir avanzando de una manera más coordinada para fortalecernos. Al final todo es un tema de equilibrio. Sí, jo com a conclusió també faria aquesta, no? Que és important ajuntar-nos i poder defensar, no? Cadascú les seves dallonces i que realment defensar sobretot els drets humans, no? Perquè és la base, vull dir, si no hi ha respecte, si no hi ha convivència, si no hi ha drets, la diversitat també no funcionaria i ara mateix cal funcionar perquè som moltes, molt dispars, i la base està amb això, amb el respecte a la convivència i la defensa dels drets. Sí, totalment d'acord. Si puc ara agafar el rol com a representant de Greenpeace, estic totalment d'acord amb he trobat a faltar, no? En la veu popular del carrer aquesta consciència més mediambiental en la que s'ha de tenir en compte que som un planeta viu a la que dependem d'ell i els recursos al final consumim d'ells, no? I s'ha de fer d'una manera respectuosa i aquesta convivència de respecte que... Bueno, la base, ho deia molt bé la gent, la base és l'educació. Ens hem d'educar i bé. No sabia on estaves. Correcte, sí. Bueno, com deia abans de la publicitat o d'aquesta falca, és molt important l'educació. L'educació ambiental és una de les assignatures més pendents que tenim, perquè la veritat és que si no cuides casa teva ja em diràs tu què farem. O sigui que hem de cohesionar-nos ambientalment perquè a partir del respecte a la mare terra podrem fer moltes més coses. Es súper importante reconocer que estamos conectados con el planeta y eso hay que empezar a tenerlo
bien claro que ya no podemos ir nosotros por un lado y pensando que primero nosotros y después el planeta, debe ser todo al mismo tiempo, ¿sí? Considerar eso, que la conexión es total y que tenemos que aprender a funcionar como funciona la propia naturaleza, ¿sí? Con ciclos circulares en el que todo se aprovecha, y eso también podemos hacerlo nosotros con organización. Totalment d'acord, sí. De fet, té molt a veure també amb altres sistemes que estan naixent com la moneda social, no? És a dir, la necessitat que hi ha de crear nous models en les que entrem totes, i això implica la diversitat ambiental i més enllà de la humana, ¿no? Y claro, totalmente, porque ahora igual a veces no hay suficiente dinero para hacer las cosas bien, hay que hacerlas baratas. Sí, entonces las monedas sociales y este tipo de herramientas como los bancos de tiempo y tal permiten considerar otro tipo de variables que dentro del sistema económico convencional no se tienen en cuenta, y eso puede aportar mucho a la tranquilidad y al buen vivir de las personas y al equilibrio con la naturaleza. Y vamos, digas. Yo creo que más conclusiones que podemos sacar es la necesidad de seguir encontrando estos espacios para dar voz a las entidades en sus actividades individuales, y también espacios de coordinación entre lo que todos estamos haciendo. Repetiríeu espais com aquests? Tornaríeu a trobar-vos en Jo espais ja com és aquests? bueno, nosaltres ja portem anys participant a la Mercè, estem en l'espai d'adopcions, a l'espai que la Mercè dedica sobretot al món de la consciència animal, i l'any que ve estarem aquí com sempre per continuar recordant la ciutadania quins són els nostres deures i la nostra diversitat, i evidentment els nostres drets com a ciutadans i ciutadanes. I l'últim missatge que et donaria des de la meva vessant, una mica de la meva vessant com a activista, és: adopta, no compris. I ara doncs us passarem uns vídeos sobre els tallers i les activitats que s'estan duent a terme aquí a l'espai d'associat a la festa a Plaça Catalunya. Acosta't i escriu un desig. Què vols per les dones de Barcelona? Què vols per les dones del món? Acércate y deja tu deseo. Mujeres del mundo entero. Acosta't. ¿Qué vols per les dones del món? Para las mujeres del mundo. I'm trying to win.
lo que quiera, ¿qué quieres? Quan ho anaves passant. Vale. Bé, això és punta, això és una punta d'una tècnica i ens necessita més entrenament perquè és una tècnica que en diem fi o punta d'arenys i necessita doncs, com que té més dificultat doncs necessita de més pràctica i... Talla. Bueno, ahora para despedirnos me encantaría retomar un poquito uno de los temas que salió recién en el debate, que es esa necesidad de coordinarnos más, de acompañarnos más entre las entidades. Cada una tiene una lucha que bueno, está en su corazón y en su propósito. Quizás a veces se sienten un poco solas, ¿no? Cada una, o tenemos la sensación de estar inventando la rueda muchas veces y necesitamos aprender eso, a juntarnos para poder ser más fuertes. Totalment d'acord. Crec que s'ha de repetir aquests espais i buscar-ne també de nous i trobar-nos amb altres entitats i anar fent. I bueno, doncs agrair a les entitats participants, recordar que demà hi ha un altre plató a les 7, a la mateixa hora, d'Associa't amb altres entitats participatives. I fins aquí. Moltíssimes gràcies per tot.